Imaginar projectes. Amistat i producció. Observació i percepció. Desintegració i futur. Experiment, punts de vista. Oportunitats i intensitat. Bon rotllo. Xarxa i descobriment. Tenir cura. Atipar-se d'emocions. Dansa i cos. Moviment i ciutat. Espai i sensualitat. Amplitud i unió. Inspiració i fluïdesa. Delicadesa i força. Terratrèmol i festa. Ressaca emocional.